L'infantil masculí de l'associació Bàsquet Ronçana s'enfrontava a la Unió Esportiva Sant Cugat Blau a l'última jornada de Lliga. Els jugadors dirigits per Daniel Serrano no van poder acomiadar-se de la típica temporada 2020-2021 amb una victòria a casa. Els verd i negres van començar el partit amb bon peu i van marxar a la fi del primer quart amb un avantatge de 5 punts. Els visitants i líders de la categoria van despertar en el segon període i a partir d'aquí ja no van donar opcions a l'infantil de l'associació Bàsquet Ronçana. Una pressió asfixiant del Sant Cugat a la sortida de pilota dels locals van anul·lar les ofensives santaulalienques. Una dinàmica que per moments els jugadors de Daniel Serrano van aconseguir trencar gràcies a les internades en atac de Genís i l'encert des de la línia de tir lliure. Un cop va sonar la bocina del vuitè quart, el resultat que reflectia el marcador del pavelló poliesportiu era de 29-61. Malgrat el resultat advers pels interessos verd i negres, l'infantil masculí de l'associació Bàsquet Ronçana tanca la temporada a mitja taula amb un balanç de 3 victòries i 7 derrotes. A continuació va ser el torn de l'infantil femení, qui tampoc va poder endur-se la victòria contra el Club Bàsquet Argentona. La jornada de dissabte va culminar amb la festa de clausura de temporada amb la corresponent entrega de premis a jugadors, jugadores i membres de l'equip tècnic i directiu en motiu d'agraïment per la tasca realitzada al llarg de l'any.